L'exposició són fotografies, 20 fotografies de persones estrangeres que viuen a Catalunya, que de fet ja no són estrangeres, i és una mica la culminació d'aquest treball de diversitat lingüística per cridar l'atenció del fet que tenim una societat diversa. Aleshores, el que ens estem, bàsicament el que ens hem adonat ara és que ens trobem amb gent que fa 10, 12, 15 anys que viu a la Garrotxa i encara no diu res en català. I ens demanem per què. Podíem pensar que això passava a Mollet del Vallès o a Cerdanyola, però passa aquí també. Bàsicament doncs, hi ha dues coses, entre altres circumstàncies personals i el que vulgueu, hi ha dos motius que expliquen això. No? Primer, perquè ja sabeu que la necessitat d'aprendre català és relativa, es pot viure fins i tot Olot sense saber català. Aleshores, el que volem amb l'exposició també és arribar a aquestes persones emocionalment i dir el català us obrirà doncs, altres portes, potser indirectes, però igual d'importants, com poden ser poder conèixer millor la ciutat, entendre l'escola, conèixer altres organismes, formar part en realitat d'Olot, que és on viviu. No? L'exposició vol fer aquesta crida. El segon argument va adreçat a les persones catalanoparlants, perquè són una mica, entre cometes, no? Els responsables sovint que algunes d'aquestes persones estrangeres no acabin parlant català, perquè ja sabeu que, vaja, en un 90% de casos, cada persona catalana que es troba davant d'una persona que li sembla que és estrangera, li parla en castellà. En les sessions que hem fet als instituts, fèiem primer una pregunta abans de començar les sessions als nanos de tercer i quart d'ESO i els dèiem en quina llengua creieu que és més natural parlar una persona estrangera? 4 de cada 5 joves ens han dit en castellà. Per tant, vol dir que és una cosa molt arrelada, molt arrelada. És difícil canviar aquest hàbit, però el parlem-nos vol dir això, vol dir, atenció, parlem-nos tots en català, perquè el català ha de ser el punt de trobada entre tots. I per tant, si no establim aquest pont, doncs serà més difícil i aquesta entesa l'aconseguirem primer entenent-nos. Aquest és l'objectiu bàsic d'aquesta exposició fotogràfica, que serà Can Trinxeria, des de demà mateix, que la inaugurem, bé, ja l'obrim, diguem, al públic, fins al 5 de febrer. I, simultàniament, aquestes mateixes fotografies de persones estan en format lona, més gran, on hi ha més informació de cada persona, qui és, d'on ve, on viu, què fa, per què estudia català, etc. Aquestes lones ara seran, a partir de demà també, al vestíbul gran de Can Montsà, i després itineraran per la Garrotxa a tots els pobles on es fa voluntariat per la llengua.